Amb l'objectiu de reduir els fets delictius, d'incrementar la sensació de seguretat ciutadana i garantir el normal funcionament de les activitats habituals de l'època, aquest dilluns s'ha posat en marxa el dispositiu policial que estarà en funcionament durant tota la campanya de Nadal i que reforçarà la presència dels agents de seguretat al carrer, tant dels Mossos d'Esquadra com de la Guàrdia Urbana. Sense desatendre les zones menys cèntriques de Reus, segons explica la regidora de Seguretat, Dolors Vázquez, l'increment policial se centrarà a l'eix comercial, donat que és on es produiran les principals aglomeracions. El funcionament del dispositiu serà similar al d'anys anteriors. Se mantenen aquestes patrulles mixtes, com he dit anteriorment, amb Mossos d'Esquadra i Guàrdia Urbana, s'intensifica la presència policial i, a més, s'instal·la la comissaria mòbil de proximitat d'atenció ciutadana a la zona de la plaça Prim per la recollida de denúncies i per, evidentment, la recollida d'informació o la petició d'informació que hi pugui haver. Enguany, i com a novetat, s'ha dut a terme una reunió prèvia entre els cossos de seguretat i els botiguers per sumar complicitats, unir sinergies i millorar el dispositiu. Unificar esforços, unificar criteris i, en certa manera, aprendre, no?, i intentar copsar d'allò que cada any fem, intentar modificar allò que és modificable i mantenir aquelles situacions, aquelles eines que fem servir a la campanya de Nadal que funcionen. La campanya de seguretat també es reforçarà amb els voluntaris de protecció civil que donaran suport als cossos policials durant els caps de setmana i la vigília dels festius.